i benvinguts de nou als tutorials, als videotutorials que estem fent per a mostrar activitats, per a mostrar continguts de la plataforma Aules de Conselleria. En aquesta ocasió anem a explicar-vos com incloure dins d'un curs o dins d'una tasca activitats de GeoGebra. Sabeu que GeoGebra és una plataforma en la que es poden realitzar activitats matemàtiques i que venen molt bé per a treballar aquesta assignatura. En la plataforma Moodle, en els meus cursos, vindria el meu curs, els meus cursos, crear una tasca, vindria el meu curs, tindria que activar l'edició, hauria d'activar l'edició, activi l'edició, i en afegir una activitat o un recurs me'n vindria a GeoGebra. Posaria afegir l'activitat i, com sempre, posaria el nom, una xicoteta de descripció i, com sempre, marcar l'opció de mostrar la descripció a la pàgina del curs en el cas que volguérem que eixirà la descripció. Anem a posar una imatge, en aquest cas anem a canviar d'imatge, anem a posar esta. I la descripció. Bé, com sempre estan les opcions de configuració de temporització, les habilitem si funcionen, si volien que funcionen, i anem al contingut. En aquesta ocasió, així com en el JClick havíem posat un URL extern, així anem a posar un fitxer pujat. Aleshores, si posem fitxer pujat, vegeu que aquesta opció no se'ns activa, per tant hem de vindre a posar un fitxer de GeoGebra. Aleshores, ens n'aniríem a la pàgina de GeoGebra i damunt de qualsevol de les activitats que vulguem posar, per exemple, la bicicletas y pendientes, apretaríem en els tres botonets que n'hi ha a la dreta i ens posaríem en detalles. Dins de detalles vegeu que n'hi ha una opció de descargar. Aleshores, en l'opció de descargar, acceptant els termes de llicenciar no comercial, me'n vindria a l'Applet, construcció de GeoGebra integrada a la pàgina web. És un paquet amb extensió GGB. Punxem dins del paquet, se'ns descarregarà l'ordinador i una vegada el tinguem descarregat, tornem a l'activitat de GeoGebra i posem penja un fitxer. Seleccionarem l'arxiu des de la plataforma, des d'escriptori, GGB, així en tinc dos, faré este per exemple, li poso un nom i pengem aquest fitxer. Aleshores ja tindríem integrada el que és l'activitat, simplement hem de posar la qualificació que posem sempre, per aprovar i per a després, o sigui, per aprovar i per a la màxima nota, nombre d'intents si voleu posar 4, una mitjana, en aparença tenim així el que és l'amplada i l'alçada de l'activitat i aquests paràmetres deixarem. Guarda els canvis i torna al curs. I si volem veure com ens ha quedat l'activitat, vindríem a GeoGebra 1. Aleshores, en GeoGebra 1, tarda una miqueta en carregar, però tenim així l'activitat integrada de GeoGebra. Fins a seguir aquest videotutorial, segur que podeu consultar els altres que teniu a la plataforma Celvetic.